El Camp de Morvedre es troba al corredor litoral de la Comunitat Valenciana entre l'àrea metropolitana de València i l'aglomeració urbana de Castelló. Territori ubicat a la plana litoral valenciana, concretament al sector del tram final del riu Palància. De fet, la comarca també s'ha denominat el Baix Palància. La formen 16 municipis i ocupa una extensió de 271 quilòmetres quadrats. El seu nom fa referència a la denominació de Morvedre, del llatí Muriveteri, nom que va rebre Sagunt fins al segle XIX i que significa murs vells, fent referència als vestigis romans i a les muralles defensives. Limita al nord amb la plana baixa de Castelló, al sud amb l'Horta Nord i a l'oest amb l'Alt Palància i la comarca del Camp de Túria. Sagunt és la capital de la comarca del Camp de Morvedre i amb vora 66.000 habitants aglutina el 72% de la població. La resta de municipis són prou més menuts. Només Canet supera els 5.000 habitants. Dos arriben als 3.000, Faura i Xilet, i la gran majoria es troben per davall dels 1.000. La comarca del Camp de Morvedre és una comarca que mira a la mar i, per tant, presenta un clima bàsicament mediterrani, especialment en les zones més pròximes al litoral. Podríem parlar de poblacions com ara Quartell, Faura, el Port de Sagunt, també la població del Cascantís de Sagunt, les zones més pròximes al litoral, però també veiem la influència que tenen les zones de muntanya, les estribacions de la Serra Calderona, també de la Serra d'Espadà. Això fa que ahir les temperatures siguin més fresquetes i que fins i tot ploga menys, sobretot en situacions de vents de llevant. I per altra banda hem de tenir en compte també el curs del Palància, sobretot provocant inversions tèrmiques, especialment a l'hivern. La comarca es troba afavorida per la condició de lloc de pas. Entre el nord i el sud, l'anomenat corredor mediterrani, i entre el litoral i l'interior, l'autovia Mudèjar. Hi ha destacades infraestructures importants terrestres, autopista, autovia, ferrocarril i marítimes, ja que disposa de port comercial i pesquer de gestió estatal. Està considerat com a zona d'activitats logístiques. Es tracta, per tant, d'una comarca caracteritzada per una accessibilitat excel·lent. Sagunt exerceix les funcions de centralitat, concentra gran part de les activitats econòmiques comarcals, és centre de serveis i referent del patrimoni cultural. Un 17% del territori està protegit, un espai que es distribueix en zones de marxal, com la marxal de Moros, el litoral i les àrees de contraforts de la Serra Calderona a l'interior. Es tracta d'un territori de gran fertilitat, d'alta capacitat agrològica. La superfície conreada ascendeix a unes 9.500 hectàrees, de les quals el 75% són de regadiu. Destaca l'agricultura especialitzada en els cítrics, que sustenta uns interessants canals de comercialització dirigits al mercat nacional i internacional. El regadiu és conseqüència de la combinació de sistemes d'irrigació tradicionals del Palància, com l'assut de la Séquia Major de Sagunt, de la font de quart o pou històrics i de captacions subterrànies. El desenvolupament industrial va ser primerenc, mitjançant la localització dels alts forts a Sagunt. Després de la Primera Guerra Mundial, entre 1923 i 1924, es va alçar el primer complex industrial de producció siderúrgica vora el port d'embarcament. Més tard es va erigir la quarta planta siderúrgica integral en 1968. El complex industrial i més tard el tancament del complex van constituir un factor fonamental de l'economia de Sagunt. El port de Sagunt i el Camp de Morvedre, esplendor i després crisi. En l'actualitat es compatibilitzen unes 230 empreses industrials distribuïdes en 13 polígons industrials que ocupen uns 5.100 treballadors. La comarca presenta una oferta de sòl excel·lent per a activitats econòmiques. Només l'equipament de Parc Sagunt ocupa 3 milions de metres quadrats. Sagunt constitueix un centre funcional comercial amb una àrea d'influència que supera els límits comarcals. Tant Sagunt com la resta de la comarca es caracteritzen per una història interessant i dilatada, relacionada amb la totalitat de períodes històrics, ibers, cartaginesos, romans, edat mèdia
que han configurat l'escenari actual. El seu patrimoni cultural constitueix un reclam interessant per a l'activitat turística. De fet, la seva riquesa patrimonial és un argument de pes per a l'impuls recent de la declaració de Sagunt com a futur patrimoni de la humanitat. No obstant això, predomina el turisme residencial com a conseqüència del model desenvolupat durant dècades i accelerat en els darrers temps, per la qual cosa el reclam més gran continua sent la costa, el model de sol i platja.